Bé, comencem la nostra aventura aquesta setmana, o millor dit, el nostre programa del dia d'avui, estant a casa, amb algú de la casa, que també sempre ens agrada descobrir una mica aquesta part que no es veu de tota aquella gent que forma part del canal Terres de l'Ebre. Avui teníem nosaltres el cap tècnic i reporter gràfic, com jo comentava, el nostre sumari des de fa uns quants anys, però ens ho explicarà ell en directe. Donem la benvinguda a Jordi Alleput. Jordi, benvingut, què tal, com estàs? Hola, Lluïsa, gràcies. Vols treure la... Sí, el barco de... Sí, no, tenim la distància de seguretat. I no hi ha Covid, no, el barco? És safe Covid. Molt bé, de moment COVID. És àrea free Covid i safe Covid d'este i tot el que bueno, poguéssim tindre. Tenia que lluir una miqueta la mascareta que en el Terres de l'Ebre, no? Tots ben identificats, eh? En este cas, l'únic que et faltava també és la jaqueta, però sembla que correcte, les jaquetes mos volen, no? Ah, sí, no, no. Ah, sí? Tenim una última notícia. Que ja en parlarem en altres capítols. Ja ho explicarem. Bé, Jordi, benvingut i gràcies, gràcies per acceptar la invitació. Sé que ets una persona que t'agrada estar detrás de la càmera, no davant. Correcte, jo m'he format per estar detrás, no per estar davant. I això, saps, t'ho agraeixo moltíssim, Lluïsa, als companys també, bueno, però no, que me costa una mica. Ja m'ho agrairàs quan s'acabi, a veure si quedes content o no quedes content. Agrair-te o hauré de casar-vos a tots, me penso. No et preocupes. Bé, Jordi, volem conèixer una mica el que hi ha detrás, o on te comença, Jordi, com arriba, Jordi, als mitjans de comunicació i concretament a la tele, perquè, bueno, no enganxes directe al canal Terres de l'Ebre. No, claro, el canal Terres de l'Ebre arriba el 2016, però començo el 97. I el 97 per ficar una data, perquè jo recordo que acabava vuitè i vaig entrar als estius a ajudar a fotre un cop de mà al canal 21, que estava a Roquetes, l'antic canal 21. I 97 per ficar una data, que podria ser 96 com podria ser 98, però per algo orientatiu, o sigui que ara fa 24 anys. I entro perquè la ma mare, des d'aquí públicament li dono totes les gràcies i estic molt, molt feliç perquè va ser així, era la limpiadora dels estudis i sí que era coneguda de la família dels germans Guinart, Robert i Ramon. I van dir, ostres, i ton fill vols dir que no li agradaria, saps? I ma mare va dir, ah, bueno, ja li preguntaré. Clar, en el moment que m'ho diu a mi, en un diumenge, tarda, que just estava mirant una emissió que estàvem fent, o simulaven un directe, un diumenge tarda, i diu, ai, escolta, mira, que me va dir que Robert o Ramon me van dir que si volies passar-te els estius i tal, i jo vaig dir que ja t'ho preguntaria. Clar, en aquell moment va dir, diu, com que sí, que m'ho preguntaràs? Claro que sí. Clar, és, i més en aquest fa 20 anys, era una cosa que no era tan coneguda, la tecnologia esta no sabies que hi havia detrás de les càmeres, clar, i llamava moltíssim, i clar, li vaig dir que sí en seguida. I llavors doncs, ja vaig passar un primer estiu, després vaig tornar a l'estudi, i després també vaig tornar, només fer els estius, diguéssim, no? Però ja veus que això t'anava cridant, no? Que t'agradava, que... Sí, sí, perquè llama moltíssim. Hi ha moltíssima qui no li llama, no, diguéssim, no? Les càmeres, els estudis... Has de tindre certa curiositat, però això no, tothom li crida l'atenció a aquestes coses. Jo crec que és bastant atractiu a nivell general. I a mi me va agradar i se me va donar bé, ho era o tenia ganes, al final la voluntat és tot, i bueno, jo vaig començar plegant cables i portant el trípode i tal. Sí que recordo que el primer dia, me penso que la primera nit ja vaig fer de càmera, però perquè també pues, anàvem en quadro i aquella època pues, era el que havia. I vaig fer de càmera, i era que més pinxo que saps, estava allà la càmera, tot... I tot l'hora mirant la càmera, no? Mudat. O si havies de tocar alguna cosa sense tocar res, clar. Correcte, correcte. De dia estava tot, que no havia, estava tot automatitzat. Jo que no tot mudat allí, en els cascos ficats, i bueno, la mar de content, i superfeliç d'estar allí. I llavors allí pues, va començar, i va començar una etapa que vaig estar 10 anys, del 97 al 2007. El 2007 doncs, va plegar l'empresa i va haver un impàs que bueno, doncs, vas sobrevivint, doncs, treballant per aquí, treballant per allà. Sí que és veritat que vaig treballar a una impremta, que era algo semblant al que havia fet estar ara, disseny gràfic i tal. I després, el 2019, Robert Guinart, una vegada més, me diu que necessita un càmera per a cobrir la zona de Terres de l'Ebre per a TV3, que era una cosa que feia ell, però que necessitava ja un segon càmera perquè anava saturat. I allí comença una segona etapa, molt important i molt formadora per a mi, que és del 2009, comença el 2009 al 2013. Vale, aparca aquí, perquè tenim algo sobre aquesta etapa. Ah, vale. I m'agradaria que ho veiessis. Si ho tenim preparat des de realització, algú que va compartir en tu també aquesta etapa. Joana, Robert, Trilla, Manel, Cinta, Rebeca i Teresa Faneca. Bueno, està una mica, però tenim algú que també se'n recorda una mica d'aquesta etapa que vau compartir a TV3?
i que ens ha enviat doncs, bueno, això, una gravació, si és que la tenim preparada des de realització. Hola a tota l'audiència. Hola, Jordi. M'han dit que et dedicaven un programa especial i volia estar-hi present per a recordar els moments que vam compartir junts. Vam treballar els dos fent la cobertura informativa de TV3 aquí a les Terres de l'Ebre durant uns quants anys. I bé, jo crec que va ser una etapa professional molt enriquidora per als dos. Jo recordo que vaig aprendre molt al costat de Jordi Allipuz, suposo que ell al costat meu també. Ens vam enriquir els dos, vam treballar molt a gust i jo crec que, principalment, a banda de treballar moltíssim, també vam xalar treballant. Hi havia molt bon feeling. Jordi és una persona que té molt de sentit de l'humor i ens ho vam passar molt bé treballant i això és el més important, no? Com a anècdotes, n'he puc recordar de bones i dolentes, la majoria boníssimes, però bueno, una de dolenta, per exemple, va ser el mal moment que vam passar quan un dia que feia vent a la sud de Xerta i va caure l'equip de càmera i trípode, que eren pràcticament nous de la productora, van caure per culpa del vent i bueno, se va trencar l'objectiu de la càmera, se va trencar una part del trípode i bueno, Jordi quasi es mor del disgust, no? I com a anècdota bona, pues, jo recordo moltíssim els moments de distensió a les oficines quan jugàvem a ping-pong, i és que ens vam muntar una taula de ping-pong en un tauler i uns cavallets i jugàvem a ping-pong en alguns moments, no? Sobretot en especial quan passàvem la peça informativa per a TV3, era un procés que en aquella època tardava uns quants minuts, 10 o 15 minuts, i que podia, per problemes de connexió a la xarxa, podia fallar en qualsevol moment, no? I era, com sempre, treballem molt amb el temps molt just. Era un momentet d'una mica de tensió, a veure si arribava la peça a temps, i mentrestant, per relaxar-nos una mica, fèiem una partideta de ping-pong. Recordo que, de fet, Jordi me va ensenyar a jugar a ping-pong, que no havia jugat mai en la meva vida, i des de llavors he continuat jugant. I bé, jo crec que van ser, com deia, doncs, una etapa molt, molt bona, vam treballar molt a gust i vam fer una feina molt, realment molt potent per a TV3. Enhorabona, Jordi, per la teva trajectòria a partir de llavors. He vist que has anat creixent, que has anat fent moltes coses noves. Ets una persona molt capacitada tècnicament i suposo que també deus estendre el teu bon rotllo aquí al canal Terres de l'Ebre. Enhorabona i una abraçada. Home, no, és Jo penso que també és d'aquestes relacions clau, perquè al final, vulguis o no, és un càmera, no?, en un periodista que de cop i volta, pues, dia a dia, compartiu moltes hores. I al final... Aló, Lluïsa, estic suant. Un ventall, i un mocador. No es nota l'aire condicionat que està ficat, els focos també ajuden. Bueno, és que és un professional de cap a peus, i és persona, i és humil, i això és una combinació brutal, i vaig aprendre moltíssim. Home, i ell en tu també, eh? Me sorprèn, vull dir, què li ensenya jo a Víctor, no? Doncs potser a vegades mos ha ensenyat a poder estar davant de la càmera o algunes d'aquestes coses que mos falta, no? No tinc paraules, no sé. S'ha quedat una miqueta sorprès. Jo sabia que te faria il·lusió. Mos hem quedat a l'etapa de TV3. 21, TV3... Després hi ha una etapa que tu viatges bastant, no? Que fas com aquell que diu una... No sé si podem dir una mica de ruta professional, però internacional. Sí, l'etapa de 2009-2013 que estic amb Víctor, clar, aprens molt, però aprens només una part petita del que és la tele, perquè només cobreixes notícies i et guerreges un munt al carrer, però només fas de càmera, i fa periodista, i llavors no estàs en estudis, no estàs en plató. Després s'acaba el 2013 i bueno, com s'acaba, doncs t'has de buscar la vida. Llavors, allí me professionalitzo una mica en els events familiars, sigui boda, sigui comunions... Les BBB, no? La BBB. BBC. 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 I me professionalitzo una miqueta perquè era un altre llenguatge audiovisual, que l'informatiu eres com molt sota cavall rei, no tenies aquella llibertat de creativitat, i això sí que te permetia. I allí, per molts anys que portava, que portava 10 més 6, doncs ja em portaves 16 bons, doncs allà te'n dones compte que dius, no sé res, o sigui, encara me queda un munt per aprendre. Sigui llenguatge audiovisual, sigui tècniques, com tecnologia punta de la informàtica o càmeres... La tecnologia que ha anat evolucionant moltíssim des que tu vas començar, imagina't. Al·lucinant. Sí, des del canal 21 al que estem vivint ara, no té res que veure. Que això et juga una contrapartida, perquè abans podia fallar alguna cosa i no era tanta l'exigència com per a que...
per a que te caigués un marrón. Ara no, ara com tenim, se suposa que la tecnologia és suficient per a que no falli res, a l'exigència és màxima. Clar. I llavors allí me professionalitzo, sobretot en els BBCs que tu dies, i bueno, a lo que sortigués, a plena l'agenda. Llavors sí que treballava per a una productora de tant en tant, que és Manel Ferrando, excompany del Canal 21, i molt puntual. I suposo que el que venia és que vam tindre l'oportunitat de que fem documentals, per d'alguna manera, però de marihuana, perquè era fer una tele canàbica, treballant per una altra. I això em dona l'oportunitat per viatjar. Bueno, va ser un temps curt, potser van ser 2 anys, de diversos viatges saltejats. Xile, Marroc, Xile diverses vegades, Marroc, Holanda, i algunes coses per Barcelona. I bueno, pues això te continua guerrejant. Clar. I tot te continua ensenyant, fins que arribo al 2016, arribo al Canal 3 de l'Ebre. Hi ha fotos i imatges des de fa alguns anys, claro, perquè ho diu Jordi, a tots ens ha passat el temps del Canal 21, perquè claro, si les tornem a posar aquí, és la primera foto que havíem posat abans. Això és l'Aqua. Alguna celebració, això, algun sopar, sí, o algun... Sí, no? Sí, sí. Això era una gran... Era una colla. Mira, aquí estem els estudis del Canal 21 i això era tot braçades. Aquí està Rodríguez. Robert Guinart, el jefe, és que era el jefe. I mira, tots estem damunt d'ell i jo què sé, què devíem estar dient aquí. Mira amb la careta, eh? Home, sí, sí. Que vaya vergonya. Jordi Pazos, Manel, Rebeca, la dona del temps, eh? Per excel·lència. I tant, la primera dona del temps, eh? No he hagut mai una dona del temps com Rebeca Casanova. Això va ser un cumpleaños de la Tere. Ai, ara tinc un lapsus. Quinta? No, treballava a la SER, que feia el magazín de... Ara tinc un lapsus. Bueno, i això va ser esta setmana passada. Bueno, claro, aquí hi ha de tot, eh? Aquí... I veus el cicle, eh? Que no saps... O sigui, no pots... Ojo el que fas, perquè sempre dones la volta, eh? I veus com ha acabat junts altra vegada? Home, sí, no sé, a nivell, el que diem, tecnològicament, però a banda d'això, ets aquell... Ara és el cap tècnic, no, Jordi? I estàs formant molts que ens venen aquí també per a fer pràctiques i els has de... No, acabar d'ensenyar una mica, no? Aquella part teòrica o aquella part pràctica que els falta, que no els han donat a la teoria. També ets mestre aquí de... No em considero mestre, ja em va parar, però sí que m'agrada, no ho sé, transmetre el que sé. De fet, jo he crescut així. Prova i error i... Tu vas fer d'aprenent, no?, com se feia abans. Tu vas fer, ha sigut esta figura d'aprenent que ara s'ha perdut una mica. El aprenent de la vieja escuela, el que vine i a veure què passa i et se dona bé. I que la paciència dels teus companys, i no m'agradaria deixar ningú, però Jordi Pazos, Manuel Ferrando, Rebeca, Núria, Antonio Jiménez, tots estos han sigut padrins professionals meus. I igual que han sigut per a mi, no sé si és per això, però a mi m'agrada ensenyar també els altres. I a vegades, doncs, bueno, t'enfades o el que sigui, però m'agrada que les coses se facin bé i ensenyar i transmetre el que sé. I sempre detrás de la càmera, Jordi, en cap moment has tingut la temptació de fer el salt davant? No, jo no crec que no. No he tingut la temptació. Aquí ha sigut, els 4 anys que porto aquí a l'altra darrere, ha sigut les vegades que més he sortit. Que més t'han fet vindre, sí, no? Però sí, és que han passat coses importants, considerem nosaltres. Sí, claro, no, ha sigut vindre per vindre, ha sigut quan la Glòria vam fer una cobertura i mos va entrevistar, però crec que jo no havia sortit mai, sinó que algun making-off puntual havia sortit. Algun making-off, però perquè per fer bombo, no? Però aquí, els últims 4 anys, ja ha sigut, bueno, m'he partit. Ha sigut una cosa. Bueno, i algun que altre programa especial? Perquè em sembla que Jaume Borja també, no?, te va dedicar un programa. Tenim imatges també d'aquest programa que li va dedicar Jaume Borja? Bueno, sí, sí? Això és... Podem anar comentant? Sí, podem anar comentant? Sí, sí, sí. Bueno, això és un projecte... Tens micro obert. Eh? Sí, sí, que tens micro obert. Vale, vale. Això és un projecte que Jaume Borja pues, portava en ment. I Jaume Borja també és un dels exemples clars de la humilitat, la professionalitat i la persistència de treballar bé. I bueno, m'ha de proposar fer un fan de carpeta, un programa on te poguessin fer entrevistes, i bueno, té mil contactes, però per què? Perquè és un tio de cap a peus. Que se treballa cada dia. Sí, i és humil, i bueno, vam tindre també igual que Víctor Sorribes, vam tindre una època que vam formar equip i estàvem... cada tarda treballant junts al carrer, que és molt difícil el carrer, depèn on vas, i com teníem aquesta experiència tan bona, i m'heu dit, ostres, vol dir que no podríem fer alguna cosa així? I més venien del confinament, que doncs, aquestes tecnologies, no?, havíem descobert que podíem treballar des de casa. I llavors, doncs, sí, doncs, Jaume, jo li vaig dir, per què no fem alguna cosa viral? I per què no? No? Tothom el que tenim als mòbils, ostres, jo crec que no ho havíem de comentar.
i me la vaig quedar allò. Però te torno, sí, surto aquí, però... Bueno, no sé quanta evidència tenim, però... Bueno, però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ja estic a casa, estic a l'Almacén, com pots veure? Bueno, això ara mos està situant tu. Nosaltres exactament on estaves no ho sabíem, però vull dir que mos estàs descobrint tu una mica. És la meva back cueva, li dic jo a Jaume. Bueno, i la conciliació de la vida familiar i laboral, perquè, claro, moltes vegades un tècnic, un càmera, pues, ha de marxar les hores que arriba o la notícia potser no està, les hores, com ho fem, com ai, va tot mare, això? Ai, mare, no ho sé. Com va tot això en bueno, les xiquetes, pues, en la parella? Natàlia se mereix un monument, pobreta, i ho entén, no sé. Això abans d'escoltar res. Bueno, voldríem que estigués molt atent perquè també tenim unes paraules que te dediquen pues, aquestes persones, aquestes personetes de casa teua i la teva parella. Com vulguésseu des de realització. Hola, papa. Felicitats. Ja sabem que t'agrada molt la teva faena. Estamos orgullosas de todo lo que has conseguido. Felicitas, papa. Besitos. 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 Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. L'hem agafat tendret avui, Jordi. Ja t'estem tocant. A més, que no podíem avisar, Jordi, fuà. Però aquestes coses... A veure, al final... Tu també estàs aquí gràcies a totes elles, no? I una mica la parella que no suport, com és per la família. Sempre diuen que detrás d'un professional, no? I una bona dona. I tant, una gran dona. Haurem de fer una pausa, però haurem de donar una miqueta d'aire a aquesta persona i el següent que volia era la teua part una mica de dir, has tingut això, la feina també ha sigut una mica el teu hobby, però a banda sempre has estat molt vinculat al vòlei. Uh-huh. Sí, ha sigut jugador del vòlei, no sé si ara en l'actualitat jugues, però algun entrenament no t'escapes o alguna cosa? Que va, sí que m'agradaria, quan veig una pilota de vòlei me torno loco, però sé que m'agradaria, però no per lo que diem, no? Clar, la faena i la família, sobretot, que és lo primer. Claro, pues a veure que també tenim gent del vòlei que em sembla que també te vol dir alguna cosa. Ei, buenas, crack. Pues bueno, segurament hagués pogut trobar un puesto millor per a gravar-me, però crec que un vehicle, una furgona, un cotxe, ja saps que mos van passar moltíssimes hores per a poder disfrutar i practicar l'esport que mos agradava i dir, pues bueno, pues ho farem aquí al vehicle mateix. I res, entre viatges i viatges vas coneixent a una persona que ja coneixíem d'abans que t'estan fent un reconeixement molt, molt merescut al món de la televisió, perquè portes molts anys. Recordo quan encara estàvem a l'ESO que anaves ja a ficar play, que dius tu, a la tele. I res, com a anècdotes, recordar-te que han passat molts anys, molt bones experiències. Ens vas acompanyar a un campionat d'Espanya fent de xòfer, fent de segon entrenador. Ens vam emportar 12 xavalets a jugar a Astúries i quan ells dormien, pues, nosaltres intentàvem descansar i reprendre forces per a seguir donant el màxim de nosaltres, i estos viatges també internacionals que mos han pegat per a jugar algun torneiget que altre. I res, enhorabona per aquesta trajectòria, per aquesta professionalitat i per seguir tan actiu i tan professional en totes les facetes que et proposes desenvolupar. Enhorabona i una forta abraçada. Fa mala cara, eh? Jo, tio, no res, sempre ha sigut un gran i una persona que ens ha inspirat bon rotllo i harmonia en l'equip i, bueno, una persona que no, jo personalment no oblidaré mai. Un besito fort i espero veure't pronte. Mua. Hola, Jou. Felicitats per la teva trajectòria i perquè te facin este vídeo. A mi de Jou m'agradaria destacar, ja no només a la vida, sinó, o sea, no només com a company d'equip, sinó a la vida. És un tio que té una àurea positiva total. Sempre és capaç de fer-te riure i sempre és capaç de crear bon rotllo i això és superimportant i lo fa una persona especial. I d'anècdota divertida que se pugui explicar, hòstia, jo és que soc molt dolent però sempre me'n recordaré el mateix. Quan vaig tornar a jugar a vòlei, vaig coincidir amb Jou i vam anar a jugar a Barberà del Vallès. I dinant, Jou explicava que s'havia presentat a les proves de mosso d'esquadra. I llavors, allí, per entrar als mossos, fan tests
psicotècnics i pues, busquen a veure si estàs bé si estàs bé del cap o no. I hi havia una pregunta que era si senties veus, si senties veus que els altres no sentien. I clar, jo no ho vaig interpretar així, vaig interpretar en plan, hòstia, tu escoltes coses que els altres no escolten. I ell va dir, hòstia, sí, jo... I va contestar que sí, que ella escolta veus que els altres no senten. Bueno, a mi em sembla molt bona aquesta anècdota. Una abraçada superforta, Jou. I ei, Joey, me cago en Déu, m'ha dit que et faig un vidiet. No res, tio, dir-te que t'estimo molt, que ets molt autèntic, que ja saps que hi ha una forta amistat. I no res, tio, del voler que puc explicar. Que puc explicar, doncs la cremadeta de sabates allí a Eslovàquia. Lo de més no puc explicar-ho, ja ho saps que no es pot explicar. No res, tio. Ets un gran tio, una gran persona i encara que mos veiem poquets per la merda esta, saps que t'estima molt. No canvia, sobretot. Una abraçada. Lo casero. Seguirem lluitant al final i cada cosa més. Vaya dos. Bueno, aquí una miqueta, sí, t'estem deixant, però jo penso que al final, Jordi, tot això és tota aquella gent que forma part de la teua vida, no? I que tots tenen alguna anècdota i, sobretot, tots són bones paraules, eh? Has d'estar molt content. Home, què han de dir? Què han de dir a la tele? No, podrien aprofitar per vengar-se, eh? Però tots uns fenòmenos, tio, tots. Bueno. Bueno, al final tu ets, no el que t'envolta. I tant, i tant. I això és el que m'envolta. També, gràcies a tu, o per culpa teua, no sé, a partir del pròxim curs, aquí a l'Institut de l'Ebre, se posa en marxa... Ah, podem parlar una mica sèrio, no? Sí, ara ja m'ho matat, ja. Ara ja estàs cau i intentarem recuperar-te. Ara podries treure el que volguessis, ara. Ara és com si estéssim a la UCI i anem a recuperar-lo, perquè està molt tocat. Joder, macho. Bueno. A partir del pròxim curs, a l'Institut de l'Ebre, hi ha un cicle professional, no?, que una mica tu has sigut... el que l'has provocat. Bueno, sí, al final en Cisco Besalduc tenim bona relació, perquè ell és també un tio que es presta a treballar i a fer coses bé. I llavors jo vaig veure fa 2 anys, vaig veure un estiu que, bueno, volíem contractar una persona que en el trasllat per als caps de setmana, o sigui, caps de setmana era contractar algú, no formar-lo, sinó donar-li la càmera i demà comences. No hi havia ningú. O sigui, en aquell moment que hi havia falta de llocs de treball, que hi havia demanda i no hi havia llocs de treball, m'ho semblava molt fort no poder donar la feina a algú de forma, toma. Llavors, sobretot, també hi havia l'exemple clar, de que a Roquetes hi havia 5 nois que havien marxat a estudiar fora i s'havien quedat fora a treballar. Menys un, Ferran, Giovanni, que és el que tenim aquí, un que es va quedar, el vam agarrar. Llavors, m'ho sorprenia. Bueno, jo li vaig preguntar, ostres, com és que no tenim el cicle formatiu aquí a Terres de l'Ebre, de forma que tinguéssim gent en pràctiques, mos beneficiaríem un poc de la gent en pràctiques, perquè saps que una mà mai sobra en aquest àmbit, al contrari, sempre pequem de no contractar una persona més quan vas a fer una faena, i llavors, possiblement per una tonteria, la faena de tanta gent surt o es desvalua o surt quasi malament. Això per una banda, no?, tindre gent en pràctiques, i per altra banda era que tindria gent formada, i no només tele, no estem parlant, no és només Canal Terres de l'Ebre, sinó estem parlant que hi ha 2 teles locals aquí a Terres de l'Ebre. Tenim ràdios municipals, on cada vegada és més intuïtiu, no?, la tecnologia, i ho poden fer, tu saps que vens de la ràdio i que tots heu fet una mica de tot, però que també necessiten un tècnic que coses concretes les faiguen. Un munt de ràdios municipals, quasi a cada poble, podríem dir, i després un munt d'empreses de sonorització d'espectacles, d'events, siguin ponències, a concerts... No, avui en dia està una boda, com aquell que diu, correcte, necessita un tècnic de so. Correcte, a la sala de lo menjador d'un restaurant que fa moltes bodes, si tenen una sala una mica... En ganes, guapeta, no?, i tal, necessiten un tio que sàpiga que per què no sona o per què falla, no sé què. Doncs jo crec que la demanda està servida, eh? I llavors, en Cisco Besalduc, ostres, doncs no ho tenim. O sigui, algú em va preguntar, com és que no ho tenim? M'ha dit, no ho tenim perquè no hi ha demanda, perquè les empreses no ho han demanat. Tranquil, organitzem-nos. I llavors, m'hi fico en contacte amb moltes empreses i aquí vam recollir-ne només 14 o 15, que vam fer un document, presentar-lo a... Jo penso que li vam donar a l'IES de l'Ebre, a l'Institut de l'Ebre, i l'Institut de l'Ebre al Departament d'Ensenyament. I llavors, clar, això ho fem abans que s'acabi el curs, ho presentem al setembre i ve la pandèmia.
Diu que, escolti, que és això, perquè mos acabarem d'explicar millor, en este cas, lo cap d'estudis de l'Institut de l'Ebre, si no. Es trobes. Hola, Jordi. Estic al taller de fabricació mecànica de l'Institut de l'Ebre. I on tu, fa més de 20 anys, vas estudiar i et vaig fer de professor. I recordo que m'explicaves que en aquella època tu treballaves de càmera al canal 21 a Roquetes. I mira, 20 i pico anys més tard, tu ets l'incitador de que a l'Institut de l'Ebre i a este proper curs tinguem un cicle formatiu de grau superior de realització d'audiovisuals i espectacles aquí a l'Institut de l'Ebre. Res, simplement estic encantat de participar en este programa que et fan com a homenatge, com a bon professional, com a bona persona, i que, bueno, ara crec que ho hauria de fer a tots els treballadors que teniu a Canal Terres de l'Ebre. No res, us envio una abraçada a tots i un petonet, i mos veiem aviat. Jordi, a disfrutar-ho. Bueno, Jordi, quasi que el deixarem. Estàs millor, estic no? Bé, estic bé, estic estàs bé. Has començat bé i has acabat bé. Hi ha hagut un moment una miqueta crític. Si volen saber més coses de Jordi Llepus, sí, també fem una segona part de la vida, vull dir que en aquest cas ja no tenim temps per a... Jo l'únic que vull dir, Lluïsa, és que gràcies a tothom. Vull dir, jo soc gràcies a... Jo soc així gràcies a tot el que sou vosaltres, el que m'ha rodejat, i que vull dir que tot sol no podria fer-ho. Bueno, pues nosaltres estem molt agraïts i pensàvem que era... Volíem demostrar-te aquesta mostra d'afecte a través de dedicar-te un programa, i a vegades, pues, quan ajuntem tantes peces, passa això, no? Que es provoquem una miqueta de... 24 anys, ara tots compactats, pues ha fet mal. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Mal positiu. Però bueno, en què et quedes, Jordi, de tot aquest temps que portes? Lo millor de la tele, lo pitjor ja no. Lo millor, jo crec que no acabes mai d'aprendre, i tot el que has après i tot el que t'emportes, no sé, tot, jo crec que és el resum de tot, no sé. Molt bé, doncs mos quedem en este titular amb el cap tècnic, en este cas de Canal Terres de l'Ebre, Jordi Llepus. Aquí anirem descobrint i anirem seguint, perquè és a través de moltes de les imatges que cada dia els arriben a través de Canal Terres de l'Ebre, són fruit de la seva mà i del seu treball. Jordi, gràcies. Gràcies a vosaltres. Hasta la pròxima. I a tot l'equip. I ara, si us sembla, farem una aturada. Uns minuts per a la publicitat i de seguida tornem, perquè encara hem de parlar del projecte EMMA i també hem de parlar del que és una nova convocatòria, en aquest cas la cinquena de XYZ, que convoca el Centre d'Art Lopati. Després de la publicitat, fins ara, aquí, a l'Estat de Magallanes. Submergeix-te al paradís on la bellesa no té límits. Al cor del Delta de l'Ebre. Descobreix, sent, viu. Un privilegiat entorn conegut pel seu exquisit arròs de denominació d'origen. El paratge on la paraula gastronomia és elevada a la seva màxima expressió. Mar, arròs, delta... Prepara't. Allibera els teus sentits i deixa't portar. Descobreix un nou món de sabors. Delecta't amb els millors productes d'aquesta terra i experimenta el nivell superior de la cuina tradicional. Gaudeix, assaboreix, enamora't. Restaurant Arrosseria, l'arròs de l'Adis Alcalà, a Deltebre.